Sota el lema Fem dissabte al bosc, netegem el nostre entorn. Premià de Dalt ha participat a l'European Clean Up Day. És una acció comuna a tota Europa per conscienciar de la quantitat de residus que llancem de forma incontrolada a la natura. La jornada també va promoure accions de sensibilització a través de la recollida d'aquests residus abocats il·legalment als boscos, marges del riu i platges, etc. La jornada Fem dissabte al bosc, que es va fer el dissabte 30 de novembre, la promou l'Ajuntament i l'Agrupació de Defensa Forestal i ha aconseguit aplegar una setantena de persones voluntàries, entre elles alumnes de quart d'ESO de l'Institut Valerià Pujol. Durant un temps vam estar treballant el tema del reciclatge i doncs hem vingut aquí doncs, perquè aquest és el nostre futur i volem el millor per nosaltres i per tot el món en general. Les persones participants s'havien inscrit prèviament al web municipal. Totes elles es van trobar a les 9 del matí a la plaça de la Vila, on ja els esperaven diferents voluntaris de l'ADF per tal de dirigir-se per grups a diferents indrets del bosc i començar amb la recollida de residus. Farem diversos grups, segons els que som, que em sembla que som una centena més o menys, i ens dividirem en grups per fer neteja i aprofitar doncs, de deixar la muntanya el més neta possible que puguem. Al llarg del matí, els diferents voluntaris van recollir residus de tota mena, especialment vidre, plàstics i materials perillosos. La idea d'aquesta jornada és conscienciar tothom de la importància de les tres R's: reduir, reutilitzar i reciclar. Una vegada més hem organitzat juntament amb l'ADF, l'Ajuntament juntament amb l'ADF, una jornada de conscienciació per la recollida i la neteja dels nostres boscos, perquè encara falta molt, s'ha de fer encara molta feina de conscienciació perquè tenim els boscos encara molt bruts. A mig matí es va fer una aturada per tal de recarregar piles amb un bon entrepà. Abans, però, els voluntaris de l'ADF van explicar als assistents com es treballa des d'aquesta agrupació per preservar i protegir els nostres boscos. Els més joves i els més petits van poder utilitzar la mànega d'aigua per conèixer com s'actua en la prevenció i extinció d'incendis forestals. La jornada va acabar a la zona de l'antic abocador de deixalles del poble, on un responsable de l'ADF els va explicar la història i va fer una xerrada sobre la importància de preservar el medi ambient. Un cop acabada la recollida de residus, l'ADF els porta a la deixalleria, on se'n fa la selecció per al seu reciclatge i el recompte del que s'ha recollit. Durant la jornada del 30 de novembre es van recollir 1.934 quilos de deixalles.